tots i a totes. Primer de tot, gràcies per vindre a aquesta roda de premsa conjunta entre l'Esquerra Independentista d'Altafulla i el grup de Ciutadans. El motiu d'aquesta convocatòria és perquè la legislació vigent a Catalunya permet que si una quarta part dels regidors del ple fan la proposta d'una ordre del dia, aquesta ha de ser sotmesa a l'alcalde, l'ha de convocar d'acord com aquests regidors la presenten. En aquest cas, a Altafulla, un 25% del ple, una quarta part, vol dir 3 regidors, i com que actualment el grup municipal de l'Eina som 2 regidors, perquè en tenir franquesa depèn de possessió, som 2 regidors, el tercer regidor, en aquest cas el 25% seria Alberto Moreno, del grup municipal de Ciutadans, i entre els 2 grups hem acordat una proposta d'ordre del dia, que ara a continuació us detallarem. En primer de tot també us volíem dir que en primer moment, la setmana passada, vam fer les gestions per demanar fer aquesta roda de premsa a la sala de plens, i des de l'alcaldia se'ns ha denegat aquest permís dient que els partits polítics no poden fer reunions a la sala de premsa. Jo només vull recordar que el pacte de govern entre Alternativa Altafulla i Convergència Democràtica es va fer, de fet, a la sala de plens. A la resta d'ajuntaments, els periodistes esteu acostumats a veure rodes de premsa dels partits, tant de govern com d'oposició, dins de l'Ajuntament, sense cap tipus de problema. I bé, sembla ser que a Altafulla hi ha algú que no li agrada que els partits d'Altafulla utilitzin les eines que estan a disposició de tots els altafullans i, per tant, de tots els partits, no només dels que estan a govern. Bé, un cop fet aquesta petita presentació, passem al primer punt de l'ordre del dia que proposem, que és el de la presa de posició d'en Dani Franquès i Marçal com a nou regidor del grup municipal de l'Eina. Arran de la dimissió de la regidora Eva Martínez, entra en Dani, que li donem la benvinguda i bé, ara si us sembla, us el presentem. Bona tarda. Això, tal com ha explicat el Jordi, arreu de la dimissió de l'Eva, jo agafaré com a quart candidat, agafaré el seu relleu i espero fer una bona feina perquè aquest poble la necessita i en aquest cas la farem des de l'oposició i estic molt content de ser-hi aquí. Passo jo ja. Bé, el segon punt de l'ordre del dia d'aquest ple que proposem tots els membres de l'oposició és aquesta moció per realitzar una consulta popular per decidir quines han de ser les inversions del municipi per aquest 2016. Com ja vam presentar a l'última roda de premsa que vam fer com a eina, nosaltres proposem a tots els grups municipals la realització d'una consulta per tal de decidir on han d'anar, en principi, aquests 1.600.000 euros que tenim com a partida d'inversions, a on creiem que s'hauria de destinar. Ja que hi ha hagut certes discrepàncies cap a quins són els projectes prioritaris pel poble, veiem que no hi ha un consens i que projectes tan importants com el que ara des de l'equip de govern es vol tirar endavant, que és Via Augusta, amb un pressupost que s'endú la pràctica totalitat de la partida d'inversions, doncs creiem que si no hi ha consens en això, en aquestes inversions tan importants i que determinen el model de poble, doncs això no és com volem que es treballi per Altafulla. Ens agradaria que com ha de ser el poble ho decidíssim amb el màxim consens possible, que la majoria tant de grups del ple municipal com de Ciutadans estiguessin d'acord en com ha de ser Altafulla en el futur, perquè això determina no només aquest mandat, sinó tots els que vindran. Per tant, creiem que hi ha d'haver un gran consens per determinar aquest tipus d'inversions. I això, a l'haver-hi aquestes discrepàncies, creiem que la manera més democràtica que hi ha d'establir aquestes prioritats és mitjançant una consulta ciutadana on tothom hi pugui participar i, per tant, la destinació d'aquests diners, que són de tots, també serà determinat per tothom. I el que proposem des dels 2 grups que tenim aquí a l'oposició és una consulta en la qual hi hagi la pregunta que seria que la partida d'inversions de l'Ajuntament d'Altafulla per al 2016 és d'1.600.000 euros, doncs quines creus que han de ser les inversions més prioritàries? Aleshores, hi hauria una llista de projectes amb el seu corresponent pressupost i cada votant podria seleccionar projectes fins a esgotar la partida pressupostària d'1.600.000 euros i, per tant, com més vots tingui un projecte, més prioritari serà. D'aquesta manera establiríem un ordre de prioritat i podríem decidir cap a on hem d'invertir aquests diners que són de tots, amb el màxim consens possible.
el que proposem és que es pugui votar telemàticament del 10 al 26 de juny i fer coincidir el darrer dia de votació presencial amb les eleccions al Congrés espanyol, que s'han de repetir ara, com sabeu, el 26 de juny. Aleshores, d'aquesta manera també volem aconseguir una major participació en aquesta consulta, com ja es va fer coincidir una consulta popular per saber on destinar una partida pressupostària que si s'havia de destinar al carrer de baix o als vestuaris del camp de futbol, es va fer coincidir amb unes europees, doncs fer servir la mateixa manera per tal d'aconseguir una màxima participació possible. I bé, nosaltres proposem que cada grup municipal podrà fer fins a 3 propostes d'inversions amb el seu corresponent pressupost i diem que també, per tal que fer-ho més participatiu, si un grup de vilatans també vol fer una proposta per entrar en aquesta consulta, proposem que sigui amb un suport de 100 signatures de veïns empadronats del poble, es pugui entrar també aquesta proposta d'inversió dintre de la consulta. I això és el que presentarem en aquest ple. Gràcies, Alba. Sí, passem al tall. El tercer punt. Com a tercer punt, volem proposar de modificar la composició de la Junta d'Aigües d'Altafulla perquè, bé, creiem que el 24% de ciutadans d'Altafulla així ho van decidir a les urnes i el que no és gairebé de rebut és que ens tinguin fora de la Junta. Llavors proposem canviar aquesta composició actual, deixant el president el Pere Gomés, a la vicepresidència a la Marisa Méndez Vigo, incorporar-me a mi com a vocal i també que ja hi és l'Alberto Moreno. De fet, la nostra presència seria una miqueta testimonial, però en vot, ja que sempre hi hauria el vot de qualitat de la presidència i per tant sempre sortiria d'alguna manera les decisions del govern. Però pensem que deixar-nos fora de la Junta d'Aigües és deixar fora una part important dels vilatans. De totes maneres, també el que volem dir és que encara que no estiguem nosaltres, altres regidors també poguessin i deixar-nos sense vot avui en dia és no ser-hi. Passem els textos cap aquí. Bé, el quart punt de l'ordre del dia és una moció per permetre la circulació de vehicles pel carrer Martí Ardenya, que recentment s'ha inaugurat, i la repeatonalització del carrer de la Baixa de la Torreta. Com bé sabeu, a Altafulla, explicava l'Alba, a les eleccions europees del 2014 va celebrar una consulta popular on els veïns havien de triar entre dues opcions. Una era arreglar els vestuaris del camp de futbol o l'altra la reurbanització del carrer Martí d'Ardenya i l'opció que va guanyar va ser la reurbanització del carrer Martí d'Ardenya. Aquest projecte anava determinat d'una sèrie de maneres on s'assegurava, i així es va explicar als veïns, que l'ús seria semipeatonal, per tant que els peatons guanyarien espai, guanyarien unes voreres més amples on transitar més segurs, però que no es podria aparcar vehicles. Sí que podrien transitar cotxes per al carrer de baix com un eix vertebrador que és del nostre casc antic. Més enllà d'això, amb el nou equip de govern, la nova regió d'urbanisme, va decidir que el que havia votat la gent que no fos així i canviar aquesta opció de semipeatonal per directament només peatonal, quan la gent ja hi havia decidit. Nosaltres no ens oposem a que dins de la Vila Closa o al casc antic hi hagi peatonalitzacions de carrers, però sí que volem que es respecti el que la gent ha decidit democràticament votant. Trobem que és una estafa a la gent fer-los votar una cosa i després aquesta canviar-la. Per tant, el que demanem d'alguna manera amb aquesta moció és que es respecti el que la gent d'Altafulla va votar el passat 25 de maig de 2014, que no era res més que arreglar un carrer, deixar-lo bé perquè s'ho mereixia, perquè tocava, donar uns millors serveis a aquests veïns, però alhora recollint el prec d'aleshores que la gent pogués circular en vehicle connectant aquests carrers. Llavors el que proposem és convertir en primer lloc el carrer Martí Ardenya en un vial d'accés rodat de vehicles tal com van votar els veïns i veïnes d'Altafulla, tornar a establir l'ús peatonal del carrer de la Baixa de la Torreta. No té sentit un carrer que ja era peatonal, ara desfer-lo perquè puguin circular vehicles amb una certa perillositat. No és un carrer gaire adaptat pel trànsit de vehicles, fa pujada, té una corba complicada. La gent està acostumada a baixar-hi caminant. De fet, el fet de reconvertir-lo en un carrer de cotxes ho creiem un error, per això demanem que torni a ser peatonal.
I en tercer lloc, que el carrer Sant Martí, que a hora de fet és de dos sentits a la pràctica, els veïns s'ho han pres així, que sigui d'un únic sentit, d'una continuïtat del carrer Martí. En resum, aquesta moció el que pretén és que allò que vota la gent sigui el que s'apliqui, no que la gent voti i després alguns governants que creuen molt en la participació ciutadana o això diuen, facin tot el contrari o el que els ve més de gust. I en últim punt, la cinquena moció que presentarà el regidor de Ciutadans, Alberto Moreno. Mira, el cinquè punt és una moció que bé, ja Ciutadans, quan va entrar a l'Ajuntament, ja va fer una primera petició, no per escrit, però sí dialogant amb l'equip de govern, per facilitar un espai de treball per als diferents grups municipals de l'oposició, cosa que a data d'avui no s'ha fet encara, no tenim un lloc oficial on fer les nostres gestions. I bé, juntament amb el partit de l'Eina, el que busquem és demanar aquest lloc que obligatòriament ens han de donar per fer el nostre treball com a càrrega electa. I és això, deixar constància d'això, que ja es va fer una petició a principi de la legislatura, però a data d'avui encara estem igual, per això fem això. I el Jordi, si vol comentar una mica això dels espais de l'Ajuntament, que ell sap millor que jo. Bé, de fet, actualment a l'Ajuntament d'Altafulla, a la moció que presentem, fem una situació de com està actualment repartit els diversos espais de l'Ajuntament i després en fem una proposta. També fem referència a la legislació vigent que diu que tots els grups municipals, sense fer discriminació dels que estan a govern o estan a l'oposició, que per servir els seus ciutadans necessiten un espai de treball a l'edifici consistorial que tenim aquí darrere, a la seu de l'Ajuntament, per tant, a l'edifici central de l'Ajuntament. I actualment el repartiment d'espais és que Alternativa Altafulla té 4 espais, té el despatx d'alcaldia, té on hi treballa l'alcalde, té un despatx, un escriptori a despatx adjunt d'alcaldia, on hi treballen 2 regidors, en Jaume Sánchez i en Misha Prois, i després de les altres 2 regidores, la Montse Castellarnau i la Marisa Méndez Vigo, cadascuna d'elles té un espai per ella sola, és a dir, no el comparteixen. Després el grup de Convergència i Unió té un escriptori que sí que comparteixen els 2 regidors de Convergència, en Pere Gomés i en Xavi Rojas. Llavors el que proposem al grup municipal de l'Eina i al grup municipal de Ciutadans és que per tal de garantir que tots els votants vegin que els seus partits que han votat tenen un espai on poder treballar, ja sigui govern o oposició, el que venim a proposar de manera bastant resumida és que la regidora Marisa Méndez Vigo i la regidora Montse Castellarnau comparteixin el seu escriptori. Tal com hem fet durant aquest mandat i l'anterior, tots els regidors compartien les taules de treball. Després hi ha sales de reunions com la sala de comissions o la sala de plens que està per ús i per utilitzar-ho cada grup municipal. Per tant, demanem una cosa que la llei sí que parla de que sempre i quan sigui possible, des del grup de l'Eina i de Ciutadans considerem que sí, que és possible i que és molt fàcil que tots els grups municipals tinguin aquest espai. Vam fer una instància, se'ns va contestar que l'Ajuntament, que l'equip de govern actual va fer una ullada, però que no va trobar on podríem treballar els partits de l'oposició. Els partits de l'oposició, com que veiem que el grup de govern no ha trobat aquest espai, els hi fem la feina, que no pateixin. Els hi fem la feina i hem trobat ja aquest espai on els partits de govern i els partits d'oposició poden treballar per Altafulla i els altafullencs i les altafullenques. També demanem el que és normal a la majoria d'ajuntaments de la demarcació i del país, que és que els regidors d'oposició tinguin accés a l'Ajuntament. Actualment els regidors d'oposició no tenim clau, no tenim contrasenya de l'Ajuntament. De fet, no podem gairebé ni utilitzar la impressora de l'Ajuntament, no tenim ordinador, no tenim correu electrònic corporatiu com a regidors. En definitiva, l'alcalde Alonso i Convergència han expulsat de facto els partits de l'oposició. Nosaltres, com que veiem que els hi molesta i que potser tenen més feina i ara l'alcalde Alonso sol·licita feina a les eleccions espanyoles, els hi servim amb safata, els hi posem una solució damunt de la taula i esperem que sigui del seu agrat, tenint en compte que sempre hem parlat que tothom ha de poder parlar i que l'Ajuntament és un edifici de vidre on no hi ha res amagat. És un edifici, nosaltres volem un ajuntament de vidre, transparent, però a més el volem amb les portes obertes a tots els grups municipals que representen els i les altafullenques.
Sense més, avui presentarem ara, acabar aquesta roda de premsa, presentarem a l'Ajuntament, firmarem aquesta petició de ple extraordinari. L'alcalde Alonso té 15 dies per contestar quin dia creu que s'ha de fer aquest ple extraordinari i si en el termini de 15 dies l'alcalde Alonso no ens contesta, és el secretari qui ha de dir que 10 dies després d'exhaurir aquests 15 dies, doncs quin és el dia que finalment es celebra aquest ple extraordinari. Per la nostra part, ho vam dir quan vam passar a l'oposició, continuem treballant sigui on sigui, estem a l'oposició i estem demostrant que sí, que treballem pel nostre municipi, intentant aplicar el nostre programa electoral i a més buscant companys que també volen treballar per Altafulla, com és el grup de Ciutadans, com és l'Alberto Moreno. Si teniu alguna pregunta, doncs estem a disposició. Sobre el carrer Martí d'Ardenya, que primerament es va dir això, que seria semi-peatonal i després s'ha acabat sent peatonal del tot, però crec que la regidora, alguna vegada que se li ha preguntat sobre aquesta qüestió, ha dit que hi havia un període de 2 o 3 mesos com experimental per veure quin era el resultat d'aquesta peatonalització i que un cop exhaurit aquest període es replantejaria si calia modificar o continuar com està fins ara. Crec que ho he llegit a algun lloc, això. De fet, avui hem tingut comissió d'urbanisme avui al matí i a l'anterior comissió d'urbanisme el que es va aprovar és que hi hauria una consulta popular el 23 d'abril. Ha passat el 23 d'abril i no hi ha hagut cap consulta popular. Això ho hem recordat i la regidora ha dit que no es va poder ser i que va haver d'alguna manera desobeir la comissió d'urbanisme d'aleshores i dir que ells el que treballen és fer una consulta popular exactament el dia 28 de maig, el darrer diumenge 29 de maig, perdó. El que nosaltres li hem dit és que la ciutadania d'Altafulla ja ha votat sobre aquest tema i va votar el 25 de maig de 2014 i va votar d'una manera. El que no pot fer la regidora d'Urbanisme, d'alguna manera contradient a la regidora de Participació Ciutadana, i aquí una miqueta un petit xoc entre regidories d'un mateix partit, el que no pot fer és que un cop ha votat la ciutadania i el resultat potser no li ha agradat del tot, és fer una altra consulta popular. Això és fer-se trampes al solitari. La gent d'Altafulla ja ha votat i ja ha pres una decisió. I a més, a part de fer-se trampes al solitari, que això és decisió personal seva, això el que fa és destruir la confiança que molts altafullencs i altafullenques havien donat a les polítiques de participació ciutadana els darrers anys. Nosaltres ens hem trobat a gent que han dit que després de com s'ha gestionat els resultats d'aquesta consulta del 25 de maig de 2014, que no hi confien en la participació ciutadana d'Altafulla. I a nosaltres ens sap molt de greu, perquè nosaltres sí que hi creiem profundament. I si la gent no hi creu, no és perquè hem proposat consultes populars o perquè fem assemblees o perquè fem audiències públiques. La gent ha deixat de creure perquè va votar i després un equip de govern, una regidora del govern, de manera unilateral, va decidir desfer el que la gent ja havia decidit. Per això nosaltres presentem aquesta moció per intentar recuperar aquests ànims i de suport a la participació ciutadana i que respecti el que la gent va votar en el seu dia. Una pregunta més? Doncs res, ara firmarem, si us sembla, la petició i l'entrem a registrar.